Bon dia a tothom, bon dia a la taula. La participació de l'Institut, és que ja hem dit pràcticament part de la feina que fa l'Institut, és aglutinar les iniciatives que hi ha a Catalunya referent a la gastronomia. L'Institut neix per posicionar la cuina catalana, perquè no es perdin aquestes arrels, i posicionar-la a nivell internacional. I sobretot neix en un moment, després d'un segon Congrés Català de la Cuina, que som conscients que hi ha una sèrie d'autoritats que estan disposades a treballar i preservar aquesta cuina, perquè ens començava una cuina creativa que podria menysprear aquesta cuina tradicional, cosa que ha passat. Això és el gran problema que tenim en aquests moments. Quan vam iniciar l'Institut, amb els cuiners i amb la restauració, hi ha un cert paral·lelisme com trobem ara nosaltres els productors. El 97 es va iniciar l'Institut, al cap de 2 anys, per primera vegada, els cuiners entraven a la universitat i feien un curs d'extensió universitària. Molts d'aquests cuiners que van entrar a la universitat, molts ni tenien estudis, però tenien uns fills que ja volien fer carreres universitàries. I vam considerar que si entràvem aquests cuiners a la universitat, ells mateixos tindrien un altre reconeixement cara a la seva família de que la seva feina és una feina que podia donar moltíssim i que era reconeguda. I si la universitat reconeixia la seva feina i el seu treball, és probable que també reconeixés posteriorment, cosa que ha sigut ja. Ens trobem com el Carles Tejedor, que l'inviten a Harvard, com altres, a donar conferències. O sigui, tenim una elit dels cuiners extraordinària. Què ens passa amb els productors? En el moment que l'Institut comença a treballar cuina i productor, en aquell moment no hi havia la problemàtica que hi ha en aquests moments. Hi havia uns pagesos que treballaven molt bé i no es havia ni plantejat el fet del producte de proximitat, perquè sempre era producte de proximitat. En 15 anys hi ha uns canvis i una evolució extraordinària i ens trobem, ara fa un parell o 3 anys, que comencen a sorgir les veus que tinguem un producte extraordinari com tenim, que no s'està aplicant a les cuines en teoria. El departament inicia un segell per promocionar el producte de proximitat, un segell que ja a Europa existia, no sé si exactament el mateix logo, però nosaltres, que és la nostra feina, la de l'Institut, intentar crear sinergies entre la producció i el restaurant, perquè si no, no hi ha cuina, si no hi ha un bon producte no tenim una bona cuina. Ens hem posat de ple en treballar-ho. En aquests moments pensem que l'agricultor ha de tindre el mateix reconeixement que té en aquests moments el cuiner. I per això se l'ha de reconèixer la feina que fa. I aquesta és la feina que està fent l'Institut, junt amb el departament i junt amb iniciatives com la de FIRAPA. Amb la Diputació ja fa temps que estem treballant sobre les mateixes línies. Nosaltres pensem que hi ha un treball profund de promoció i de visualització d'aquesta pagesia, perquè si no som conscients que cada pebrot que veiem al mercat amb el segell de producte de proximitat és l'esforç d'una família, d'un senyor que és probable que tingui les seves dificultats per poder-lo treure cada vegada, i no li donem aquest valor afegit per aquest esforç, a part de l'esforç físic i econòmic, tenim un producte molt singular que no ens ho donen altres distribucions que ens venen els productes a qualsevol banda. Només ara ja m'estava... La qüestió és que estem molt contents de tirar endavant un projecte al que hem abocat, portem 1 any i mig treballant amb ells. Hem lograt que restauranters hi hagi una sinergia entre productors i restaurants del mateix entorn i continuarem amb aquesta iniciativa. A FIRAPA hi ha diferents agrupacions, igual que de productors, hi ha diferents gremis, la Federació de la FIR de Gremis de Barcelona, els que estan més llunyans els costa més vindre a Barcelona, però n'hi ha alguns restaurants que s'hi venen, però serà un centre
un espai on es podran trobar la restauració i els pagesos. Com et deia el Xavier, es queixen que si el restaurant, que si el restaurant no li arriba al productor, és molt difícil també en aquests moments que el restaurant pugui rebre 25 ofertes cada dia a diferents productors. Doncs hem de trobar una fórmula que com aquest espai de Firata, que puguin trobar-se, tinguin un llistat dels productes que poden trobar i es creï realment una agenda que per uns o els altres d'interessos comuns. Bueno, no us vull dir res més perquè podríem explicar. Doncs moltíssimes gràcies i us esperem a Firata.